Gràcies, senyor president, consellers, diputats i diputades, també persones i responsables que ens acompanyen tant del departament com d'algunes alcaldies. Des de Ciutadans vam dir el debat a la totalitat que creiem que el començament no havia estat bo d'aquest projecte de llei, que aquell diàleg que se suposava que havia d'haver-hi amb diferents sectors que afectaven aquest parc no s'havia produït. Aquelles famoses més de 1.500 al·legacions eren un exemple i, per tant, en aquell moment, tot i que no vam presentar l'esmena a la totalitat, vam dir que s'havia de canviar molt amb actitud, amb respecte per les persones que actuen en l'àmbit d'aquest parc o del que serà aquest parc, i per tant nosaltres creiem que havia d'haver un canvi dràstic d'actitud d'aquest govern i sobretot de voluntat de diàleg amb aquells que estan i que seran afectats per les noves delimitacions, pels nous usos, pel govern i pel finançament d'aquest àmbit. Dit això, nosaltres vam presentar unes esmenes bàsicament encaminades en dos punts. La primera, que en els òrgans de govern d'aquest parc hi fossin presents aquelles persones que representen algunes activitats determinades, com per exemple els usos agrícoles, i per tant nosaltres creiem que era fonamental que en aquesta participació no només no hi fos l'administració de la Generalitat i l'administració local, sinó també hi fos una representació d'aquesta societat, d'aquesta gent que treballa en definitiva, que té la seva activitat econòmica als àmbits i als límits d'aquest parc. Creiem que era un punt fonamental i així ho vam fer saber també en el govern i al relator, i creiem que era fonamental arribar a un acord aquí. Era un dels punts essencials per poder donar suport a aquesta llei. L'altre punt també que vam comentar era el reconeixement precisament que havíem de conciliar dos interessos bàsics, la protecció del medi ambient, la protecció de l'àmbit natural i en la protecció d'aquests espais a les Illes Medes, al Baix Ter i al Montgrí, amb l'activitat econòmica i agrícola. És l'etern debat sempre que parlem d'una activitat econòmica quan s'ha de conciliar amb aquesta protecció. Nosaltres, des de Ciutadans, creiem que és possible la conciliació d'aquests dos valors o d'aquests dos àmbits d'actuació i que no hem de fer de cap d'ells l'únic dels valors, sinó que hem de trobar la fórmula i el punt de trobada en aquest àmbit. Per tant, aquesta era la línia de les nostres 13 esmenes. Hem arribat a un acord amb el govern des de Ciutadans amb 5 d'aquestes esmenes, hem transaccionat, que des del nostre punt de vista, i ara ho explicaré, incorporen parcialment alguns d'aquests valors en el text. La primera d'elles, o la primera línia, la que parlàvem de la incorporació al Consell, en aquest cas al govern del propi parc, és cert que s'obre la porta a la incorporació, sobretot del sector agrícola, a la direcció i en el govern d'aquest parc, però també és cert que obrir la porta no vol dir que hi ha un compromís concret de participació d'aquest àmbit agrícola. Per tant, nosaltres creiem que aquí s'ha obert la porta i dependrà de com el govern interpreti aquesta i com hagi interpretat aquesta apertura de porta, dependrà en bona mesura de l'èxit de la participació d'aquest sector. És a dir, l'esmena finalment el que ha fet és obrir la porta que el departament determini en un període de temps determinat com participaran aquests agents al propi govern. Per tant, nosaltres creiem que dependrà molt de com participen, si participen activament, si tenen una proporció determinada que permet que tinguin també, que siguin una veu clau a la participació del parc, doncs podrà ser, podríem dir, un èxit parcial en aquest àmbit. Si l'únic que es fa és parlar de participació, deixar la porta oberta i després complir amb l'expedient que podríem dir només doncs amb aquesta línia de els agraïm la participació, doncs serà lògicament una frustració per tot aquest sector, que en part ens ha agraït també a Ciutadans haver incorporat aquesta esmena, aquesta transacció amb el govern. Per tant, des de Ciutadans estem satisfets d'haver incorporat i obrir aquesta porta, però ara està en mans del govern aquesta interpretació del propi departament com s'incorpora la participació d'aquests agents. Per tant, està a les seves mans, està la pilota, si em permeten, al seu sostre, per determinar i convèncer en aquests agents de que no ha estat només un brindis al sol, sinó que realment vostès han afegit un valor en aquest govern del parc. I l'altra línia que dèiem, també és cert que s'han acceptat dues esmenes en concret que incorporen aquest valor productiu, aquest valor agrícola a l'àmbit del parc. És a dir, no només estem fent un parc, perquè ens entenguem, amb el paràmetre mediambiental, sinó s'ha de reconèixer que el propi sector agrícola, la pròpia gent que treballa, en definitiva, a l'àmbit d'aquest parc, és també un valor del propi parc. És a dir, no són dos valors enfrontats, sinó que formen part d'un parc. Per tant, en aquest sentit, podríem dir que també hem aconseguit, amb la nostra esmena i transacció amb el govern, incorporar en els paràmetres de govern aquests valors productius en el propi parc. Dit això, que per tant considerem que és la part positiva d'aquesta tasca que s'ha fet a la ponència, de la millora del text, que considerem
que des de Ciutadans amb aquestes 5 transaccions també hem col·laborat a millorar aquest text, hem de dir que la satisfacció és parcial i que per tant no ha estat tot allò o en tota aquella línia que volíem. Lògicament les formes també han estat importants, les formes del relator evidentment, felicito també el senyor Postigo per la seva actitud de col·laboració d'intentar arribar a acords amb el nostre grup i amb els altres grups de la cambra i per tant aquí res a dir, però sí que és cert que la situació a la que venia el parc amb aquest final de legislatura, que ho vam parlar amb el debat de la totalitat, de si tocava o no tocava, de si era necessari fer-ho ara, de si hi havia precipitació, de si s'havia escoltat prou, allò ve viciat del principi, és a dir, que el 2010 estiguem parlant ara mateix a final de legislatura amb aquesta celeritat d'aprovar aquest parc, doncs era un mal començament, podríem dir, d'aquest propi projecte. Per tant, en formes, el procés que s'ha seguit creiem que no està l'idoni, que si havíem de parlar d'aquest tema i hi havia prou temps amb dues legislatures que el programa de govern portaven precisament l'aprovació d'aquest parc i per tant hem tingut prou temps en dues legislatures com per no arribar a l'última d'aquest tripartit, a l'última vigent, ja veurem el futur, a l'última i arribar a l'últim moment a correcuita intentar aprovar aquest parc doncs, sense prou diàleg i sense prou treball per arribar a aquest punt de trobada. Per tant, nosaltres valorem negativament aquest procés de com s'ha fet i ho hem dit al debat a la totalitat. L'altre punt també que considerem negatiu, i crec que ja ho vam dir ahir també a la sessió de control, ho vam manifestar ahir precisament amb una altra llei, que era la llei dels governs locals, el Consell de Governs Locals, és l'oportunitat, el criteri d'oportunitat. Jo puc entendre, i abans ho comentava un altre portaveu, puc entendre que el que va anunciar ahir el senyor Zapatero doncs, difícilment avui paralitzarà la posada en marxa d'aquest parc. Però sí que és veritat que, i ahir li vam demanar des de Ciutadans al president de la Generalitat, que el que sí que hauríem de fer, tots plegats, evidentment el govern que és qui governa, però tenir una trobada, tenir un punt de trobada per entendre quines són les prioritats amb la situació econòmica que s'està produint d'aquí com a mínim a final de legislatura. És a dir, si tots aquells projectes que estan a sobre la taula són prioritaris o no ho són. Evidentment, el govern és autònom i legítim per poder determinar quins projectes són prioritaris o no. Però nosaltres creiem que pel bé de tots els ciutadans de Catalunya hauríem de ser conscients i llançar el missatge també de que sabem prioritzar des d'aquest Parlament el que toca i el que no toca, el que és prioritari ara mateix pels ciutadans i el que no ho és. I és difícil llançar un missatge de que sabem què prioritzar si debatem lleis com ahir parlàvem del Consell de Governs Locals i creem noves entitats polítiques o la pròpia llei de vegueries que també genera una nova administració en un moment en el que precisament el que ens demanen des de la Unió Europea i el que demanen pròpiament els mercats i els ciutadans que veuen retallar les seves prestacions o els seus drets socials és que ens plantegem quines són les prioritats, que no es pot viure en un núvol, que no es pot viure d'esquenes a la realitat, que aquest Parlament no pot seguir aprovant el seu itinerari habitual amb el govern aprovant lleis segons el que vostès vulguin tancar abans de la legislatura sense tenir en compte les noves condicions i la nova situació econòmica. Per tant, és difícil llançar un missatge de credibilitat si som incapaços de prioritzar i si li hem de dir a la gent que es vagi el sou un 5% als funcionaris o als pensionistes que no arriben a final de mes o han de col·laborar amb els seus fills o amb els seus nets, doncs que ara mateix el que fem és posar 22 milions a sobre de taula o el que fem és aprovar una llei per tenir 100 representants dels òrgans locals o demà passat aprovarem un sistema de vegueries amb una nova estructura administrativa com si allà fora, en aquesta porta, quan sortim d'aquí no passa res, com si la gent no tingués problemes econòmics, com si els funcionaris no sortissin i sortiran al carrer, lamentablement, el mes que ve, amb molta raó, amb la situació econòmica, i nosaltres, en aquest Parlament, seguir amb la maquinària posada en marxa com si aquesta Catalunya oficial fos al marge de la realitat de Catalunya. Doncs jo crec que aquella desafecció de la que es parla tantes vegades s'hauria de fer mirar, i aquesta falta de visió de prioritats, des del nostre punt de vista, és una de les causes d'aquest divorci entre ciutadania i política, i lògicament hauríem de saber rellegir, actualitzar, fer un plantejament nou, com a mínim, amb la situació crítica que viu el país a nivell econòmic. Per tant, a nivell de finançament, que és un dels punts també que parlàvem en aquest parc, és evident que poden haver-hi promeses, que poden haver-hi qüestions que no es compliran, que no es compliran com en altres camps, però aquí tampoc. I en política, jo crec que és, del meu punt de vista, la meva humil opinió, és pitjor crear expectatives i no complir-les que no fer les coses, perquè quan un no pot fer les coses és més realista i ja se sap el que hi ha, i si no es pot posar en marxa un parc no es posa, i si no es pot posar en marxa un Consell de Governs Locals no es posa, i si no es pot posar en marxa una llei de vegueries no es posa, però dir que es posarà en marxa, que hi haurà finançament, que tot va magníficament bé i, no, i després frustrar els ciutadans, els representants públics o a la societat civil,
jo crec que és molt pitjor. Per tant, nosaltres sempre hem estat partidaris de ser més realistes i de mirar aquesta Catalunya real, intentar representar-la millor en aquest Parlament. No? Per tant, nosaltres en aquest punt també discrepem de l'oportunitat, del moment i de la lectura. Insisteixo que sense fer populisme i sense dir que avui vostès posen potes amunt l'economia d'aquest país, no. El que passa és que és poc oportú en aquests moments segurament parlar aquest finançament que no es podrà dur a terme i portarà a la frustració de moltíssima gent que sí que creu en aquest parc i que creu que hi haurà un finançament suficient per posar-lo en marxa. Per tant, resumint la nostra posició des de Ciutadans, creiem que és millor el text que surt avui que el text que va entrar al Parlament, que s'han incorporat alguns valors que nosaltres consideràvem que eren prioritaris per poder participar i poder donar suport en aquesta llei, que són bàsicament, els recordo, la participació en els òrgans de gestió i la incorporació del valor productiu i dels valors agrícoles en el propi parc, com un tot, no com dos valors oposats, sinó com a fórmula que forma part d'aquest parc, però, evidentment, el criteri d'oportunitat per una banda, més les formes i el moment processal, podríem dir, aquesta fórmula d'acabar la legislatura a correcuita aprovant un parc natural com si fos qualsevol cosa, com si fos una cosa imminent, com si no estigués protegit, com deia algun altre portaveu ja, aquesta zona, doncs sincerament creiem que no acompanyen. Per tant, nosaltres som escèptics amb l'aplicació i amb la gestió i amb la posada en marxa d'aquest parc. Veurem, i vostès amb el govern demostraran, si són capaços d'incorporar aquests valors, si són capaços d'incorporar aquesta part de la societat que treballa en aquell àmbit i en aquells límits, però sobretot també hauran de ser capaços d'explicar, doncs, el que dèiem, si tenim finançament o no per aquest parc, si és el moment oportú o no. Per tant, nosaltres no hi donarem suport en aquesta llei, tot i que reconeixem l'avenç amb aquestes transaccions, i per tant ens abstindrem amb aquesta votació perquè pensem que, des del nostre punt de vista, es pot tirar endavant aquest parc, però ara mateix, amb la situació que tenim i ara mateix també amb aquesta incertesa, amb aquesta ambigüedat que han quedat alguns articles d'aquesta incorporació d'alguns valors i d'alguns sectors, doncs no volem donar un xec en blanc, no volem creure que absolutament el text està tot lligat i ben lligat. Per tant, creiem que s'ha millorat, però vostès ara tenen com a govern la responsabilitat de demostrar que aquesta abstenció que avui votarà Ciutadans, doncs tant de bo d'aquí un temps poguéssim dir que ens hem equivocat i hauríem d'haver votat a favor, però la realitat és que som escèptics per les circumstàncies i per el procés que ha portat la creació d'aquest parc. Moltes gràcies, senyor president, senyors diputats i diputades. Gràcies, senyor diputat.